dedicat al Barça. Es diu Barça. El Barça, a poc, va guanyant, i així m'agrada. Els nous trofeus venten foc, bo i encenent, vella grada. Quan juguen el primer toc, reciten contes de fada. Si enraonen llengua d'oc, tot el camp va d'acabada. És més que un joc, el futbol, diuen els bons alquimistes. Sa pedra filosofal que un bon xut acabi amb gol. I mai deixin els artistes de mostrar-nos llur grau.